1939 ja comencen les accions de les joventuts llibertàries i dels grups d'acció de la CNT. FAI, Joventuts Llibertàries, comencen a actuar ja salvant vides de gent que anava de les presons que hi havia a Barcelona. Aquí hi havia una aquí prop d'Horta, de treure gent de les presons, sabotatges, atracaments. Ja des del mateix 39 hi ha una resistència que acaba a l'any 63 i aquí a Barcelona, amb la mort del Quico Sabater el 1960. En Josep Lluís Passalies era un home, era un anarquista d'idees i d'acció, d'idees i d'acció coherent amb el seu pensament llibertari i coherent amb l'època en què va viure. Ell va néixer aquí a Barcelona, al Poble Sec, el 1920. I als 16 anys ja s'allistà a la CNT i a les Joventuts Llibertàries del Poble Sec. Participà en el Sindicat de la Fusta, que després durant la guerra es va col·lectivitzar i va participar d'aquesta manera també en la Revolució Social. Ell va anar ja de molt jove, va anar voluntari al front d'Aragó, a la columna Escaso, i va passar durant la guerra al front d'Aragó. El 1939 va ser fet presoner per l'exèrcit franquista i va passar diversos anys en camps de treball.